Ramon Benages Pasqual. Soc el propietari de la carnisseria Cal Carnisser, de la Fatarella. I fa 4 generacions que ens dediquem a la feina dels animals i tot això. I ara ens dediquem més al que és l'embotit i la carn i tot en general, perquè les coses han anat evolucionant. Els productes que us podria destacar són productes frescos, diferents carns, productes elaborats, productes assecats i molta gamma de tota classe de derivats del tocino i tot això. A la Fatarella, consum local.